Aquest és el primer vídeo i va sobre els dos moviments bàsics de la sardana, que són el punteig i el canvi. Comencem amb el punteig. El punteig consta de dos moviments. És puntejar i posar el peu al costat. Dues coses importants de recordar del punteig. La primera és que hi ha un canvi de pes. Com ja ho veureu en el vídeo, hi ha un canvi de pes. I llavors a l'hora de comptar es pot comptar com a un i. El punteig consta de dos moviments, punta, que no hi ha pes, i al costat amb canvi de pes. Punta i al costat amb canvi de pes. Punta, costat amb canvi de pes, punta, costat amb canvi de pes. Punta, no hi ha pes, costat amb canvi de pes. Punta, costat amb canvi de pes, punta, costat amb canvi de pes. I s'ha de fer, per anar bé, sobre les puntes, amb el pes sobre les puntes, és a dir, punta, costat, punta, costat, un i, un i, un i, un i, un i. El pes s'ha d'anar endavant i no endarrere. El canvi. El canvi és l'altre moviment que es fa servir a les sardanes. També està composat de dues parts. També es compta com a un i, també és d'un temps. I aquest, a diferència del punteig, té dos canvis de pes. El moviment bàsicament és endarrere i creuar. Ara el veurem. El canvi també consta de dos moviments i és darrere, creuar. Ens posem endavant, tirem el peu endarrere i el pes es queda darrere i creuem i el pes queda davant. Darrere, creuar. Darrere, creuar. Hi ha canvi de pes. Pes al darrere, pes en el davant. Pes al darrere, pes al davant. Pes al darrere, pes al davant.